Catalans, catalanes, europeus i gent del món, volem votar. Volem decidir el nostre futur democràtic i pacíficament. La majoria d'estats del món s'han creat amb guerres, violència i poder. I bé, ja veiem com està el món. Guerres, gana i misèria. No sabem quin futur ens espera, però segur que és més esperançador que el futur que tindríem seguint sotmesos a l'estat espanyol. Volem el camí de la democràcia, perquè la gent estigui orgullosa del seu país i sigui partícip de la seva creació. Volem el camí de la pau, perquè creiem que la violència forma part d'un món que volem deixar enrere. Volem un estat nou, innovador, just i solidari. Volem que les urnes siguin il·lusions i no presons.